és un acte per al dret a decidir, per tenir clar quin és el nostre objectiu, per avançar cap al model d'un model d'independència. No ens valen terceres vies, no ens valen pactes fiscals, sinó que el nostre objectiu és la independència, i aquest acte serà un granet de sorra que hi posarem i que afegim. És un acte que és tota la comarca la que es posarà de cares a la independència, que vindrà a Olot a celebrar-ho. Són 21 pobles, no n'hi ha cap que hagi dit que no, tots els pobles aquests, doncs, de la comarca s'hi han implicat. Hi ha 100 entitats, més de 600 persones que han estat treballant durant uns quants mesos per tirar endavant aquest projecte. I llavors volem demanar a tota la gent que participi activament de tots els actes programats. Hi ha 27 punts i més de 80 actes, actes per tothom, per la gent gran, actes per la gent més menuda, música, sardanes i una mostra gastronòmica. És un país que mengem i bevem, i gràcies a la col·laboració de totes les poblacions de la Garrotxa s'ha aconseguit, doncs, que hi hagi 23 tastets en aquesta mostra gastronòmica. Em poso les ulleres perquè ara us vull ensenyar una altra cosa. La mostra gastronòmica, tot té un preu, encara que sigui barat. Comprant aquests tiquets, on també tenim la campana, tenim les quatre barres, fixeu-vos que ja us ho hem fet així una mica visual perquè veieu, i l'estrella, el nom de la festa, cada tiquet ens costarà 5 euros. Per tant, ens surt a 1 euro perquè teniu 4 tastets i a més teniu una beguda inclosa. No? Bé, això s'espera que hi hagi unes 2.000 persones que puguin menjar d'aquests tastets, vull dir que no quedarà en gana ningú. Sí que són de productes de proximitat d'aquí a la Garrotxa, i que cada poble ens sorprendrà una mica amb la seva especialitat. Val a dir també que no només serà menjar i beure, i que tots anem de color groc i que hi hagi, doncs, tota una moguda important aquí a la comarca de la Garrotxa la setmana que ve, sinó que també s'hi han implicat un munt d'empreses, de col·laboradors i d'artistes. Durant la setmana que ve, tots els dematins dels 5 dies laborables de la setmana, amb la col·laboració dels alumnes de l'Escola d'Art d'Olot, que em sembla que se'n diu Escola Superior d'Art i Disseny, exactament, amb els cicles formatius de pintura, escultura i il·lustració, doncs estarem cada dia al dematí a la plaça Pi el Moina fent el mural que quedarà com a record, diguem-ne, de la diada aquesta del dia 5 d'octubre. L'espai que m'han adjudicat és un espai brutal, vull dir, és un espai que mereja, per això que quan se'm va encarregar això, la gent que organitzen coses i que poder no coneixen gaire com funciona tècnicament una feina concreta, després te diuen, ah, fes un mural el dia aquell, i igual, doncs, tu tot sol. Doncs el primer, que no es pot fer en un dia, però això es farà tota la setmana, després que és impossible, que també el faci jo tot sol, i tinc la col·laboració de l'Escola d'Art, perquè a més hi he fet altres col·laboracions amb altres coses, doncs en aquest cas col·laboren, I cada dia al dematí estarem allà treballant i intentarem que el dissabte estigui acabat perquè es pugui inaugurar. A part de l'Escola d'Art, doncs, han col·laborat diferents persones, vull dir, per començar, el propietari de l'edifici, que no sé si es pot dir el nom. Després, un pintor que decorarà, perquè l'espai aquest està bastant fet caldo, i la part de baix hi haurà un pintor de prets, que es diu Josep Casals, que col·laborarà a assentar una mica l'espai, que sigui una mica més digne. L'Escola d'Art, i finalment també les pintures d'en Fonfreda, que també ha col·laborat donant-nos, diguem-ne, el material que treballarem. Després, el tema, que no explicaré el detall d'ho que és, perquè ja es veurà el dissabte, però una mica la idea del... Quan jo vaig estar al concert aquest del Camp del Barça, bueno, hi va anar molta altra gent, que va ser molt interessant, per exemple, el que va dir en Titot, de dir que això, que som un exèrcit intel·lectual, que no és un exèrcit armat, però bueno, que estem armats de raó, si més no,
I a partir d'aquesta idea jo també creo com una espècie d'exèrcit a la façana, que és un exèrcit pacífic, però que, bueno, que és un exèrcit bastant emprenyador, que és el que es tracta, perquè la finalitat de la diada aquesta del 5 d'octubre és d'anar deixant constància que encara hi som, vull dir que Madrid és el que els agrada més, això de dir, hòstia, aquests ja, que no és allò de flor d'un estiu, sinó que encara hi són i encara anem insistint i encara anem emprenyant. Tota la història del dissabte comença a una hora, que és a les 17:15, d'acord? I el més important o el centre és la llibertat i el seu primer toc. Val a dir que l'espectacle començarà a davant de l'Ajuntament, el pim-pam-pum-foc farà una al·legoria del recorregut del nostre país cap a la llibertat, un camí llarg i carregat d'entrebancs, vull dir que serà també un espectacle, ja coneixem com treballa aquest grup, i la campana, tot i que la tindrem i la veurem i anirà doncs, fent aquest pelegrinatge cap a la llibertat, anirà tapada, absolutament tapada, no es veurà, fins que arribarà doncs, a la plaça Major, allà s'instal·larà al centre de la plaça i es destaparà. Es destaparà, suposem també, aquí ara no hi ha ningú del pim-pam-pum, però suposem doncs, que es destaparà d'una manera espectacular, perquè la gent l'estarem esperant i la veurem per primera vegada. Tot seguit hi haurà el Parlament de la presidenta, de la Assemblea Nacional, tota una extensa representació de municipis que participen a l'acte, com hem dit, de tota la comarca i de col·laboradors, representants, alcaldes, ajuntaments, li faran costat. I tot i que ara no ho podem confirmar, si vingués la Carme Forcadell, doncs, a part que la veureu, doncs, també estarà allà. I el que sí està confirmat, i francament fa posar la pell de gallina, perquè jo fins i tot ahir vaig buscar, dic, és realment el que jo crec, i sí, hi haurà la Montserrat Carulla que llegirà el poema La campana de Sant Honorat d'en Segarra. Vull dir, és un text que fa tremolar una mica, perquè és la campana doncs, que finalment la fan fondre, però que no deixa mai de repicar. Doncs això serà l'acte central que ho tindrem a la plaça Major. Es demanarà tot seguit, després d'aquest comovedor poema que ens llegirà la Carulla, que es faci un silenci absolut a la plaça, tota la gent que esperem que hi sigui de color groc o del color que vulguin, però que hi participin, i que s'encenguin aquelles bengales que s'hauran donat també a la gent que hi participi, que siguin aquelles estrelles, perquè després sí que entonarem tots plegats, els que hi siguem, doncs dues cançons, el cant de la senyera i els segadors, que tothom cantarem abans de sentir el toc de la campana, de la llibertat, i aquestes dues cançons a més es farà doncs, amb l'ajut, perquè tothom cantarem amb tota la bona fe que puguem, però a més hi haurà gent professional també, perquè també s'hi han compromès diferents cantaires, corals d'aquí a la comarca, per tant la cosa anirà molt bé i a més tots estaran dirigits, aquests cantaires, aquestes corals i els que els anirem al darrere, per en Joan Assín, vull dir que tot darrere sempre hi ha doncs, gent professional que hi posarà també la seva veu. A veure, ara, aquí també un altre dels misteris, no com serà el toc de la llibertat, perquè com sabeu cada campana sona diferent, des de l'hora que l'han fos, des del moment en què l'han anat fent, bueno, com sonarà la llibertat? Doncs ho sabrem aquell dia, no? La campana quin so tindrà, ben determinat, i quin serà el toc? Us vam dir que també ho feia un músic professional, en aquest cas, que és en Xevi Pallàs, músic i expert en campanes, ell s'ha inspirat en un primer moment en el toc de Sometent. També és un toc fort, un toc que ens recorda moltes coses, però després hi ha tot un seguit de ritmes. I ara, si em permeteu, també amb les ulleres, doncs us llegiré que tot començarà amb aquesta crida al sometent, tal com indica la paraula sometent és fer soroll, despertant-nos i fent-se sentir, com deia en Quim, i aquest toc servirà per cridar a l'alarma, és com servia abans, doncs ara per cridar a l'alarma i dir a tothom, ei, som aquí, a l'11 hi érem, el 5 d'octubre encara hi som, i serem el 12, encara que ells facin una altra festa, i continuarem sent fins que tinguem aquesta llibertat. Per Òmnium Garrotxa és una il·lusió i un honor poder col·laborar amb l'Assemblea amb un acte que esperem que sigui tan lluït i que sigui tan popular, tant de la terra, per tant, és un plaer. Amb què hem pogut col·laborar? Doncs amb el que se'ns ha demanat, que pensem que pugui estar al nostre abast, per exemple,
l'estelada que tenim tan gran que posem cada any quan és la nit de l'11 de setembre dalt el volcà, doncs aquest any estarà al mig de la plaça. També farem una estelada amb espelmes i també ens va semblar bo la col·laboració amb organitzar una fira que sigui de productes. Pensem que és molt important, amb una proporció molt elevada fets aquí, no n'hi ha prou que sigui una fira amb elements independentistes, sinó que també estiguin, que afavoreixin el que és doncs, els nostres artesans. Malauradament, molta gent que es posa la bandera catalana en els seus articles fa els articles en terres molt llunyanes, orientals fins i tot, i trobar gent que estigui realment implicada en el territori, que faci fer les coses aquí per donar feina a la gent d'aquí, doncs és una feina feixuga, tot i que estic francament content perquè us trobareu articles que no ho diríeu i estan fets aquí a casa nostra, com rellotges, com abarques, com en fi, moltes coses que trobareu allà, que penseu que per fet de ser de plàstic o per fet de ser tèxtil són fets fora, són fets aquí. Està sortint una selecció molt maca d'empresaris i d'artesans que vindran aquest dia aquí. Tot el que trobareu allà serà fet a Catalunya? Doncs tot no, malauradament, el que passa com un gran percentatge sí, i el que sí que trobareu és que tots els articles que no estiguin fets a Països Catalans estaran retolats indicant la seva procedència. Per tant, tindrem una fira una mica independentista, una mica especial, una mica diferent de totes les que coneixeu. I per acabar d'arrodonir-ho, el fet d'haver reunit aquestes empreses implicades amb el territori de Països Catalans, hem obert també la possibilitat que la gent que visiti Olot el dia 5 d'octubre i també siguin implicades amb els Països Catalans, tant amb la cultura com amb la història, com amb l'esport, com el que sigui, i ens presentin un carnet o una acreditació de pertinença a un club de futbol del seu poble, a Òmnium, a l'ANC, a Castellers, el Barça, el Super 3, qualsevol carnet que ens digui que aquella persona està implicada en alguna entitat d'aquest tipus, tindrà un 10% de descompte en les parades que portaran una enganxina a dalt o un cartell que posa empresa implicada.